Benvinguts a Tard de Lletres. El llibre que volem compartir avui amb vosaltres és un llibre que presenta les dues modalitats de gènere, poesia i narrativa breu. Està estructurat en aquests dos apartats. En el primer trobem tot un seguit de poemes i després relat breu. De fet, concretament hi ha 3 relats breus. Estic parlant de Vestida de carn, d'Anna Llensa. D'aquesta autora, Anna Llensa, són poques les dades que ens ofereix la biografia de la solapa del llibre. En tot cas, us remarcaré que és empordanesa, que això penso que és important de remarcar, és l'autora del llibre Ansietat, Angoixa, Por, Crisi, Agorafòbia. Un llibre escrit sense ànim de lucre, precisament per difondre les característiques pel coneixement d'aquesta malaltia que és l'agorafòbia. Anna Llensa també ha col·laborat, ha participat en llibres d'autoria compartida, tant de relat breu com de poesia, i Vestida de carn és la seva primera obra en solitari. Dic que de la biografia que trobem a la solapa de la coberta d'aquest llibre hi ha poques dades, no puc explicar gaire cosa més, però sí que em quedaré amb el darrer paràgraf que penso que diu molt de la seva autora. Dona de caràcter i edat intemporal, perquè el temps, per segons què, és una quimera. Comencem pel final, comencem per la segona part, els relats. Els relats, com he comentat abans, són 3. El primer es titula La Madame, inspirat en la cançó de Lluís Llach. El segon es titula El tanga vermell i el tercer es titula Sense por i amb molta vergonya. I he de dir que aquest llibre, Vestida de carn, conté 3 il·lustracions de l'artista Maria Antònia Mora. La primera encapçala l'apartat Poemes, la segona il·lustració encapçala l'apartat Relats i la tercera il·lustració és específicament per a aquest relat, Sense por i amb molta vergonya. Cal dir també que aquestes il·lustracions aporten una bellesa al voltant del cos femení, els nus o seminus, estan dotats de sensualitat, inspiren algun sentiment, inspiren ja alguna idea de què hi podem trobar més enllà després amb les paraules. Amb tot això també el que voldria remarcar és que Vestida de carn, d'Anna Llensa, és un llibre pensat, és un llibre treballat, és un llibre que ofereix visualment una presentació molt vàlida, de qualitat, i que després, un cop submersiu, veieu que va a la part. Passem ara a la primera part, l'apartat Poemes. En aquest recull de poemes, Anna Llensa ens presenta una poesia intimista, amb temàtiques com podria ser l'amor, l'amistat. Hi ha intensitat de sentiments. També hi ha el pas del temps. Un exemple d'aquestes temàtiques que acabo d'esmentar ho trobaríem, per exemple, en el poema El temps i la mort. T'estimo, amor. El temps no es compta en segons, ni dies o setmanes, és en els batecs del cor. Per contra, també hi ha temàtiques com podria ser l'oblit, la buidor, la solitud, la frustració. Un poema que podria exemplificar aquesta temàtica de caire més negatiu seria precisament el que es titula Frustració. Frustració, remor interior, impotència d'un sexe en flor que es marceix, sense haver gaudit. Amargor, llàgrima silent calles, mires al vent. Aquestes temàtiques, unes en clau positiva, d'altres en clau negativa,
mantenen com a lligant aquesta sensualitat mateixa de la qual parlava en referir-me a les il·lustracions de l'artista Maria Antònia Mora. És una sensualitat que ens du a entrar en un mar de paraules que se'ns endú, que ens gronxen. Alhora, un mar de paraules que, com molt bé diu la contracoberta del llibre, han de ser llegides en clau de xiu-xiueig. Les has de llegir amb intenció de pensar que t'estan pronunciant aquelles paraules a cau d'orella. Podríem dir moltes més coses de Vestida de carn, de Nollença, però, com ja sabeu, tast de lletres, només donem un tast, un petit tast, i vosaltres us endinseu a acabar de pair aquesta experiència que nosaltres us proposem. En tot cas, acabarem amb el programa llegint el primer poema del recull, que precisament es titula com el llibre, Vestida de carn. És el que dona nom al llibre. Vestida de carn, em presento davant teu. Seré carn, si em vols carn. Seré foc, seré la mà. Vestida de sentiment, teixit d'aigua. Em presento davant teu. Seré consol, seré poema. Seré l'amiga, si vols. Vestida d'esperit, entrellaçat subtil, em tens aquí. Seré energia conscient, seré saviesa. Davant teu em presento, amb totes les vestidures.